I les entitats proteccionistes amenacen de demanar mesures cautelars i paralitzar les obres del Parc Solar de Sant Salomó si el promotor no accedeix a reduir l'afectació del projecte a les 69 hectàrees pactades. L'Ítica, Amics de Puntanat i la Societat Martí Vella rebutgen la darrera proposta dels promotors que amplien la superfície per damunt de les 80 hectàrees per poder garantir així els 50 megawatts de potència que necessiten. Tot i així, mantenen la porta oberta a l'acord. Mentre no es produeixi, les postures continuen encallades. Les entitats no retiren els recursos contra el projecte als tribunals i el promotor avisa que sense acord executarà el que té autoritzat, que abasta més de 100 hectàrees. Ya no hablamos de protección integral del territorio, pero sí de la cuenca visual. Si eso no se produce, es que lo lamentamos mucho, pero es que tampoco no está en nuestra mano el poder renunciar a todo porque CECONAT diga que tiene los permisos y que va a iniciar. O sea, nosotros tenemos los procedimientos judiciales, seguirán su curso, tenemos la opción de medir medidas cautelares.